A partir d'aquest dissabte està previst que es pugui sortir a passejar i a fer exercici a l'aire lliure. Els parcs naturals estan tancats des de mitjans de març, però el govern no ha donat indicacions clares als ajuntaments sobre quina és la normativa a seguir en aquests espais naturals quan comenci la desescalada del confinament. Una incertesa que preocupa ajuntaments com el de Cànoves i Samalús, una de les portes d'entrada al Parc Natural del Montseny. Ens preocupa perquè ara, per exemple, tenim aquesta setmana, el dia 2, que es pot començar a fer esport, i des del govern central ni des de la Generalitat, perquè no poden, perquè no tenen competència per dir-ho, ens ha fet arribar unes normes fermes de compliment. Sabem que els parcs estan tancats, però ningú ens diu com ni de quina manera des de l'Ajuntament hem d'actuar. L'Ajuntament es manté a l'espera de que el govern els hi faci arribar mesures d'actuació concretes, però ja avisa que no permetrà desplaçaments per practicar esport al Montseny. Estem doncs, a l'espera que ens arribin ordres més concretes, però el que sí que nosaltres no permetrem des de l'Ajuntament és que la gent pugi a fer esport al parc. No perquè considerem que sigui de risc fer esport al parc, sinó perquè considerem que una aglomeració en l'aparcament i en la zona de l'embassament això pot perjudicar a l'entorn del nostre municipi, als veïns del nostre municipi. Per tant, això hem de, des de l'Ajuntament ho farem respectar. Des del consistori també es demana que el govern central tingui en compte els ajuntaments per dissenyar el pla de desconfinament, ja que són els que millor coneixen la realitat de cada municipi.